tots aquests anys per treballar amb nosaltres i tindré una bona vida. Hola, jo dono les gràcies a les mestres perquè no crec que hagi sigut fàcil ensenyar-me, als meus pares i estos 9 anys han valgut la pena l'esforç. M'agradaria agrair a la meva família, als mestres i a tots els que han estat al meu costat. Bueno, yo creo que sería muchas paredes. Una, la primera, agrair a tots els mestres que m'han tingut durant estos 9 anys. I la segona, felicitar a la meva família. Jo dono les gràcies a tots els mestres per haver-nos aguantat tant de temps. Jo dono les gràcies a tots els mestres i a les meves famílies. Vull donar les gràcies a la família, a mon germà, perquè és un crac, i sobretot a ma iaia, que és la millor persona del món. Vull donar les gràcies als meus pares per apuntar-me a aquesta escola que m'ha agradat molt i als mestres que he tingut de P3 fins a 6è. Hola, sobretot vull donar gràcies a la meva família i als mestres que m'han ajudat molt. Gràcies. Vull donar les gràcies a la gent que m'ha apoyat i que ha estat al meu costat, que no només inclueix a la meva família i als mestres, també als meus millors amics. Gràcies. Bona nit, li dono les gràcies a la meva mestra, que m'ha ajudat en tot, i a les altres mestres que he tingut, a la meva família i als meus amics que tinc aquí, que tinc uns grans amics que sempre m'acompanyaran en tota la vida. Vull donar les gràcies a la mestra i a tota la meva família. Hola, jo li vull donar les gràcies a la mestra i als meus pares. Hola, jo vull donar les gràcies a la meva mestra, als meus pares i a tots els meus companys. Jo volia dir les gràcies a aquesta escola per educar-me així de bé. Hola, gràcies a tothom per vindre, primer que res. I jo volia donar gràcies a tot el professorat, perquè per molt que amb el món anéssim, sempre us tindrem dins nostre. Gràcies. Hola, li dono les gràcies a la meva família, però sobretot li dono les gràcies a la nostra mestra Montse per aguantar-nos tant. Yo le doy las gracias a Montse y a mi hermana, y a mi familia. Hola, le dono les gràcies a la meva família i a les meves mestres. Hola, yo dono las gracias a los nuestros mestres y a la meva família. Vull donar les
que he tingut, i a ma mare, a mon pare i a mon germà.